Els pastors corren per les muntanyes, les ovelles busquen un Eden on poder descansar i les dones i els homes fan les seues tasques. D'una altra banda, els xiquets, amb la seva ignorància i tendresa, repleguen aigua amb els seus cànters, inconscients de que són partíceps d'un dels actes més importants per als catòlics, el naixement del nostre Senyor en un xicotet i modest pessebre. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time. A Rafelbunyol, i com mana la tradició, ja han inaugurat el seu Betlem gegant. Un veí del poble que ha tardat més de 3 mesos en construir cadascuna de les milers de peces que el composen és el seu artífice. El material que se gasta pues es corcho de embalaje de este blanco, escayola, pintura plástica y luego pues hierbas, matorrales. Siempre procuro pues coger materiales ecológicos y reutilizables más que nada. Es tracta d'una herència que Luis ha heretat de José, un mestre betlemista que des de 7 anys ha passat tota una vida entre colxos, pintures i arquitectures. Com ell diu, per a fer una obra d'art d'aquestes característiques s'ha de ser dissenyador, arquitecte i decorador. Molta feina i molta paciència i molta iniciativa, perquè així tens que ser pintor, arquitecte, projectista, i tot ho tens que saber, perquè tens que treure de damunt a baix i tot això és. Conta la tradició que la figura de muntar el Betlem de Nadal ve de temps immemoriables, però va ser Sant Francesc d'Assís el que l'any 1223 li se va ocórrer la idea de posar figuretes, inclosos els animals que acompanyen a Jesús en el pessebre quan estava a l'ermita de Greccio. Carles III va ser qui va importar la tradició a Espanya i s'ha convertit en la millor manera de transmetre la costum catòlica als més menuts. La dràstica baixada de les temperatures no és ninguna casualitat, perquè Rafelbunyol volia muntar ja el seu Betlem i així no falta cap tipus de detall, ni l'aigua de les fonts ni les flames del foc. Destaca un mercat nadalenc que representa la València de l'any 1910 davant de la llotja. Però no només es queden a la capital del Túria, també reflexen els moments de quan es va fixar l'estrella de Nadal damunt del portalet a les terres palestines, o podem trobar la fusteria on realitzava el seu treball Josep. Han fet i han ficat tot l'interès, tot el carinyo i, per què no dir-lo, tot el fons religiós que mereix un Belén, no? Com Rafelbunyol, tots els pobles de la Comunitat Valenciana preparen els seus naixements, que des d'ací els anirem mostrant. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring some out here. Tidings we bring.